dia, com estàu? Tots bé? Estàu tots sants? Ja heu anat a la platja? Ja heu anat a la piscina? Què me contau? Penseu que, com sempre vos dic, el fet de que estiguem avançant de fase no vol dir que no hi hagi risc, és a dir, que heu de seguir en les distàncies de seguretat, en les mesures preses, rentant-vos les mans quan torneu, etc, d'acord? Bé, avui el vídeo torna a ser curtet, no és cap tutorial ni cap explicació ni res, simplement me pas per aquí per dir-vos que com demà, dia 29 de maig, el vàrem triar a l'escola com a dia festiu de lliure elecció, no heu de fer feina demà, d'acord? És a dir, teniu aquests 3 dies per agafar un poquet de forces de cara a les darreres setmanes de curs, que això ja està, vosaltres ja acabeu. És a dir, dilluns vos quedaran 3 setmanetes de classe, d'acord? I bé, avui és dijous, demà ja no hi ha escola, no hauria escola, per tant, no heu d'estar fent res. Evidentment, si vos falta qualque cosa per enviar, com sempre sabeu que ho podeu fer entre divendres, dissabte i diumenge, si vos falta qualque exercici o qualque fitxa o qualque taller d'aquesta setmana. Però bé, vos volia dir això, que aprofiteu aquest darrer pont de quart per agafar forces i estar preparats de cara a final de curs, d'acord? I res més, vos envio un besito ben fort i fins dilluns. Adeu!